CUP al Foro de São Paulo a Managua, fem una valoració política molt positiva de la nostra presència en aquesta trobada internacional, ja que hem aconseguit, d'una banda, que en la resolució final del Foro de São Paulo es faci un esment explícit al suport i solidaritat amb el nostre dret a l'autodeterminació i amb el nostre moviment independentista, i a més s'adopta i s'inclou a la resolució final del Foro una moció en què es reconeix el nostre dret a l'autodeterminació i es dona suport a la realització d'un referèndum d'independència. D'altra banda, també vam realitzar amb èxit un acte polític a la ciutat de Managua amb assistència de la comunitat catalana, la comunitat basca i de diverses delegacions internacionals presents en el fòrum, on vam poder explicar el nostre procés de lluita. I per fi també valorem molt positivament la tasca de relacions polítiques que ens ha permès iniciar o consolidar relacions polítiques amb diversos partits i moviments polítics d'Amèrica Llatina i el Carib, especialment de Puerto Rico, República Dominicana, Uruguai, Brasil, Venezuela, Cuba, Argentina, Nicaragua, i això, sens dubte, doncs és molt important pel nostre moviment i per la seva internacionalització. Fins la victòria sempre!